Salou viu avui el dia gran de les festes de la segregació. El 30 d'octubre sempre està carregat d'actes a la capital de la Costa Daurada, entre ells els més solemnes, com la missa i l'ofrena floral. Diverses entitats i desenes de veïns del municipi participen d'aquest acte. Més tard és el torn dels elements del seguici del municipi, que omplen els carrers del casc antic de música i balls. Al punt del migdia es porta a terme la gran paellada popular. Centenars de veïns participen d'aquest dinar de germanor al Parc Manuel Albinyana. Venga, va. Vamos. Venga. A ver, amor. Venga, que me lo quiten de las manos. Gracias, ya lo acabo. Queréis que hagamos plata. Te interesa mucho. Yo ahora que viste con la suya. Gracias. Chicos.